Benvinguts al Cracòvia. En el programa d'avui, a la porteria, l'Anna Tarrés no en deixarà passar ni una. Vinga, va, som-hi, que no en tinc tot el dia per signar el meu llibre. Cuando ser la mejor no es suficiente. Ho captes, Andrea Fuentes? A la defensa, en Guardiola mirarà de deixar fora de joc el Tito. No hi soc, Tito! Soc el Lluís Llach, assassins. Oh, Lluís Llach! Ostres, que bé, Lluís Llach! Però què vols, Tito? Al mig del camp, Florentino mirarà d'organitzar els seus. Pues si él se queda, yo me voy. No, Mou, mira, Sergio se va. Ven, quédate con nosotros. Yo me quedo en el Madrid porque todavía tengo contrato. I farà tants gols com quilòmetres pot córrer en Kilian Jornet. És veritat que algun cop t'has adormit corrents? Sí, m'he dormit corrent només una vegada. Una cursa molt llarga i acabes donant cops de cap i al final acabes caient al terra i dius, bueno, haurem de parar i descansar una miqueta abans de tornar a començar. Què fas de peu? No, que se no, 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 seu ara mateix. No, seu ara mateix, que no, que ara m'aprendré. Ojo! Ojo! Mira, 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 saps què? Mira, mira. Ole, ole. Ah, això mateix, aquí. Sí, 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 no, però un moment... No, no, que no! No, te'n vas! Messi! Escolta, Messi, mira, és molt important que no et tornis a lesionar abans de la semifinal. Això. Pero si el equipo puede ganar sin mí. El sábado volvieron a ganar. Esto es la Messi dependencia, es mentira, loco. Bueno, ja està, ja està, vinga. Vinga, ja hem rigut prou. Ara parlem seriosament. Roure... Sí, molt bé. Mira, Messi, és per la teva seguretat. No, per això, per evitar els perills, no et pots moure d'aquí sota cap concepte. Queda clar? Sí, o sea, a ver, que me quedo en el vestuario. O sea, que no puedo jugar contra el Bayern. Pero podré escuchar el partido por la radio, ¿no? Més independència, diu. Escolta'm, vaig a tapiar aquella finestra que amb un cop d'aire encara es pot constipar, tu. Ben fet, molt bé, sí. No, escolta'm una cosa. El partit sí que hi has de ser, però fins que no arribi el partit t'has de quedar aquí. Aunque parezca mentira, me pongo colorada cuando... Pero si me quedo aquí no puedo ir al lavabo. A veure, escolta'm, Messi. A veure... Estic llimant les guixetes, que les puntes estan molt afilades i són un perill. Molt bé, Roure, perfecte. No, a veure, s'entén que pots aixecar-te quan calgui fer-ho. Vale, o sea, me puedo levantar para ir al lavabo, ¿no? Sí. Y para ir a dormir. Sí. Vale, y para quedar con unos amigos que quede para ser parapente. No, no, parapente no, què dius ara? No, seu, seu aquí. És que les cantonades són terrorífiques, tu. Mira, i saps què? Aprofitaré per netejar aquestes tovalloles amb més suavitzant, perquè rasquen molt i encara hi podria sortir un herpes, tu. Ai, almenys li hem pogut salvar la cama. Creus que es podrà recuperar per demà? Mira que he leído veces el contrato de Kaká. Y todavía me hace llorar. Pasad, adelante. Pero, chicos. ¿Dónde estás? ¡Chicos! Chicos, os he hecho venir porque necesito resolver una gran duda. ¿Quién de vosotros se va y quién se queda? Yo me quedo, Presi. Me alegro. Al menos ya tengo entrenador. No, no me has entendido. Digo que yo me quedo de Presi. Basta de especulaciones. He hecho una línea en el suelo y os lo preguntaré otra vez. Y para aclararme os pondréis en uno u otro lado dependiendo de si os vais o no. ¿Queda claro?
¿qué haréis la próxima temporada? ¿Tú también te vas? Sí, tío. Me voy de Madrid porque no soporto a Mourinho. ¡Pero si Mourinho soy yo! ¡Coño, es verdad! Pues nada, me quedo. Hombre, Sergio, me alegro que te quedes. Claro. Eres todo un símbolo para el madridismo. Claro. Pues si él se queda, yo me voy. No, Mou, mira, Sergio se va. Ven, quédate con nosotros. Yo me quedo en el Madrid porque todavía tengo contrato. Soy fiel al club. Me encanta que te guste tu contrato porque el próximo que te haré firmar será igualito. Pues me voy. Oh. Pues si el metrosexual se va, yo también me voy. No. Anda, pues si Mourinho no está, yo me quedo. Ay, esto es un follón. Tengo una idea. Tú cobrarás lo que quieras. Tú mandarás más que nadie. Y tú, Sergio, tú solo tendrás que hablar con Casilla. ¿Estáis contentos? Sí. Sí. Pues, hala. Señores, ha sido un placer. ¿Y ahora quién mandará? Yo. ¿Y no hay una zona que ponga me voy a ir yendo? Un moment. Perdó, eh? És que és parlar de xipirons i se m'obre la cara. Sóc el Jan i he decidit fer un vídeo com el d'aquella noia andalusa per parlar d'un tema que em té una miqueta fart. La sandruscogenofòbia. És a dir, la mania que em té el sandrusco. Des que va ser escollit, el Sandrusco no para d'embaucar el soci dient que tot estava tan mal. És que la gestió de la porta va ser pèssima. Que no s'embauqui! La justícia ha dit que no és veritat que jo fotés mà a la caixa. Toma, Sandrusco! Mira, això és el que penso de la teva due diligence. Això, saps què et dic, oi? Mira, per sort, a mesura que el Sandrusco la va cagant, el soci se n'adona que tot el que deia era mentida. El Sandrusco no farà mai el ridícul en públic. Fals! El fa cada cop que obre la boca. Coi, si fins i tot el meu lloro parla millor que ell. Ah, t'estàs posant com un bacó! I ara diu que es vol presentar a la reelecció. Doncs ens veurem les cares! La porta torna, i amb més força que mai! Perdoneu. És que amb tanta energia... M'he hiperventilat una mica, saps? Vol toc cap, tu. Moment. Oh, quin mal rato. Doncs res, recorda que si t'ha agradat el vídeo pots compartir-lo amb el hashtag Sandrusco Dimissió. Adéu, xipirons! El loro, que em tanquen el llum de gas! I després de veure aquest bonic resum del partit de solters contra casats dels veterans del Barça B, hem de parlar, ara sí, de l'Espanyol. Senyor Joan Collet, bona nit. Molt bona nit. Amb la victòria contra el Getafe, l'Espanyol sembla que encara té opcions per salvar la categoria. No és així? Home, si estem a 15 punts del descens i estem a 7 a jugar a Europa, o a 2, perquè si el Màlaga i el Rayo no poden jugar l'any que ve, estarem a 2 d'Europa. Sí, no li diré que no, però tot és molt insegur, vostès ho saben. Una petita relliscada i... A veure un moment, però no diuen sempre que amb 42 punts ja tens la permanència? Doncs miri, nosaltres en tenim 43. Sí, esclar, però a mi m'agradaria saber si vostè s'està preparant per un altre any com el del gol de Coro, per salvar-se del descens en l'últim minut de la Lliga. Què és aquesta comparació? Però si estem virtualment salvats i només falten 6 jornades. Uf, ja ho veuen, situació molt i molt complicada per l'equip blanquiblau. Perdó, encara van de blanquiblau, no? Sí, sí. Tu... Sí. Tu ets un... Sí.
Sí, encara anem de blanc i blau, evidentment. Gràcies. És que des que no compro cromos ja no me'n recordo de com van molts equips. El Burgos, el Lleida, l'Espanyol... Ostres, encara no has acabat amb aquesta entrevista? Doncs no, Bernat, però ja que ets aquí, dóna-li ànims al president de l'Espanyol en aquests moments de patiment pel club. Home, jo crec que encara tenen opcions de salvar-se. Vaja, és el que s'ha de dir, no? Encara que entenc que no tinguin moltes esperances. Però ja està bé, home. Però què ha de passar perquè deixin de parlar de l'Espanyol com si fos a punt de baixar a segona? Ja ho veuen. El president de l'Espanyol molt preocupat perquè el seu equip està passant per una crisi. Prou! Prou, sí, ben dit. Passem a temes més transcendents. Com us agrada més, Dani Alves? Ros o amb el cap rapat? Vinga, va. Però on va? Suposo que deu anar a buscar l'Anna Tarrés, que ja ha començat a signar exemplars del seu polèmic llibre. Vinga, va, som-hi, que no en tinc tot el dia per signar el meu llibre. Cuando ser la mejor no es suficiente. ¿Ho captes, Andrea Fuentes? Som-hi, vinga! Ai, però, por favor, però què és aquesta fila? Però qui us entrena? Un pastisser? Si això és un bunyol! Va, vinga! En fila, ja! Som-hi, ràpid, una fila, tots a una. Va, que no tinc tot el dia. Va, la primera. Oi? Maria Teresa. Maria Teresa, però tu t'has vist com vas? Tu t'has vist? Parla, Maria Teresa. Esperant que pugui combinar la roba de millor forma, perquè sembles el pallasso de mi color. Vinga, va, vés-te'n, vés-te'n, si enfada't a sobre. Em dic Antoni Gràcia. Antoni Gràcia. Doncs t'hauries de dir Antoni Grassa, amb lo gordo que ets. Parla Antoni Grassa. Mira, em faràs cada dia 50 abdominals i 100 piscines, d'acord? Feliç Sant Jordi, tot i que tu pots celebrar Sant Gordi! Xupada, xupada. Sóc Joaquim. Joaquim. Mare meva, quin home tan lleig. Sembla que estigui jugant a les mil cares del monstru. Pel Joaquim, esperant que triguis molt en llegir aquest llibre, perquè així et taparàs la cara. Té, no em miris. Sí, tu, no em miris. Vés-te'n, vés-te'n, vés-te'n. Bé... Oh, quin tros de tio. Aquest és un... melofo. Dóna'm. No. Sí. No. Com que no? Amb molt d'afecte... No, perdona. El meu mòbil és el 678... Perdona, perdona. M'he confós. Pensava que signava la Gemma Mengual. Què passa? Que calma. No passa res. No passa res. Que la Gemma Mengual i jo som col·legues. Mira, dóna'm el que jo... Que me'l donis. Jo li dedico i tu li portes, d'acord? No vas a la caseta de Gemma Mengual? Doncs tu li portes. Tu li portes ara mateix, mira. Per la Gemma Mengual. Esperant que quan estiguis llegint això... Calla. Estiguis més sola que la una, perquè aquest llibre l'has tret per fer-me enveja. Gordi de merda! De merda! Calla un moment! Un moment. Amb carinyo, Anna. Tu li portes. Gràcies. Té guapo. I el meu mòbil. Adéu. Adéu. Adéu! Ui, la rosa tenyida. Vinga. Bona nit, pericos. Soc el Joan Perdut. I he decidit fer aquest vídeo per parlar-vos d'un tema tan delicat com la pericofòbia. O, en altres paraules, el rebuig injustificat a la mania que molts culers tenen dels pel·lícules. Sobretot després del Tamudazo. Quan jugava al Barça, a mi sempre m'havien dit: si jugues a l'Espanyol, no guanyaràs mai res. Vale, i què? El més important és participar, no? Tot i que guanyar també mola. Bé, jo no ho sé perquè des que sóc aquí no han guanyat mai res. Jugar a l'Espanyol no està tan malament. I a més, jo sóc l'estrella de l'equip. Ara no sé si això és un bon senyal o no. I m'acomiado recordant, aquest any acabo contracte. Així que si voleu fer alguna oferta, jo estic bé a l'Espanyol, però vaja, si paguen més, eh? I després, quina és la teva pel·lícula preferida? La meva pel·lícula preferida és Der Zuzala, una pel·lícula d'un caçador rus vivint a la,
Rastepa Sibariana. Sí, sí, en general aquesta i qualsevol pel·lícula que passi a la muntanya com Albóndigas entre mojo, Campamento Flippy o Entre las matas te pongo cuatro patas. En la temporada anterior... A veure, per què m'has fet venir? Pensa que estem a la mitja part i encara no he pogut fer el pipí? Els nostres temors s'han fet realitat! Mr. Sandro Rosell, encantada de conocerme. Soy Cristina Fernández de Kirchner. Kirchner? La dels ous de xocolata? No, la presidenta. Presidenta? De Argentina. Argentina? Sí, Argentina, el Portugal de Brasil. Ah, val, sí, allà a l'esquerra, val. ¿En qué puedo ayudarte, mi amor? Bueno, Mr. Sandro, después de nacionalizar YPF, salvadora de la patria, gracias, vengo a recuperar nuestro bien más preciado, Leo Messi. Sí, lo vamos a expropiar. Y no le hace falta billete, ¿eh? Lo facturaré como equipaje de mano, ¿cierto? Pero no se podrán portar al Messi, sin ella estamos perduts. Quiero a Messi, y no se me pongan bravos, que si no, me llevo a Mascherano también. Será filla de... Miri, ahora seré políticamente incorrecto, ¿eh? Una merda punchada en un pal. Un zurullo pinchado... Sí, ya, lo entendí, gracias. El Messi es queda aquí porque paga los peatges a Cataluña y es tan català como el crapat de la Núria Feliu. Y usted ya puede fotre al camp per on ha vingut. Sí. Y si no, ¿qué? Y si no, li direm al Serrat que no toqui mai més Argentina. Tu? Si activem el pla que havíem dissenyat. Sí, el pla. Quin pla? Deixa'm a mi. Sí. D'acord, els hi direm on és si són capaços de respondre una sola pregunta. On el faran jugar? Está clarísimo. De falso 9. ¿Cómo que de falso 9? Messi va a ser un gran extremo para Boca. ¿Pero qué decís en el Boca, loco? ¿Pero cómo va a ir al Boca? Messi lo que necesita es River. Pero vos estás en pedo. Messi se formó en Newell's. ¿Es allá donde debes jugar entre la izquierda? Només els he de fer una pregunta perquè siguin víctimes de la seva pròpia verborrea. Estarem discutint durant dies. Què et sembla? Què em sembla? Una bajanada. El Messi, de tota la vida, ha de jugar pel carril del 7. Sí, pues, ¿qué pasa, manitos? Messi tiene que jugar de toda la vida por la banda, güey. ¡Ándele! L'illa, al centre de Cracòvia. Ei, gràcies per venir-me a veure! Quac, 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 polli, polli, polli. I aquest qui és? Hola, sóc el doctor que va operar el tendó d'Aquiles. Now! Aquiles Now! Em dic Cole Bryant. No, el tendó es diu d'Aquiles. Ah, clar, era broma. I què, com està, doctor? Bé, una mica refredat, però últimament els canvis de temps ja se sap, no? No, el tendó de Kobe. Vol dir d'Aquiles. El tendó d'Aquiles de Kobe. Mira, l'operació ha anat perfectament, però és que aquest tendó també semblava un trencadís de Gaudí. Un trencadís, però... Ja et vaig dir que no saltessis tant, tio! Bé, és que de fet és com si hagués estat rebent molts cops durant mesos, eh? Ah, sí? Sí. Doncs... Que estrany, no? Que remunta l'eliminatòria contra el Milan. 4-0. Quin partidàs, senyores i senyors. Ja podré anar guardant les xaquetes d'hivern. Això és tot. Molt bon equip. 3-24. 3. La meva. Ha estat ell! Jo? Sí. No, sí. Per què ho dieu? Home, tio, si t'acabem de veure per la tele. Surs al Cracòvia. Sí, bueno...
Ah, ho pensava que érem amics. Fins i tot vaig fer un tuit recolzant-te. Ja, ja, però és que... Què? És que... Què? És que... Què? T'ho tiraves tot. No, no, a bàsquet, a bàsquet. Ets un xupon, home. No, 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 a bàsquet, a bàsquet. Ja estava fart de que no me les passessin, ara ho marco tot jo. Ah, sí? Doncs ara ja pots tirar-te-les tant com vulguis. No, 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 a bàsquet, a bàsquet, a bàsquet. Però tota la responsabilitat recaurà sobre teu, Pau, sí. I si falles, encara et criticaran més. Sí, Pau, sí, sí, tingueu ben en compte, tingueu ben en compte. I creus que podràs mantenir totes les cheerleaders al teu voltant amb el promig que fas? No. I tota la publicitat li donarà al Ricky Rubio per sempre. Si estiques aquí et lesionaràs més ràpid, aquí, aquí. Gràcies, doctor. I a la selecció espanyol... Quan vas descobrir que et podies guanyar la vida sent corredor de muntanya? No va ser un descobriment un dia dir, ostres, doncs... Podré ser un corredor de muntanya, sinó que a poc vas fent les coses, van sortint bé, vas fent bons resultats i van venir les coses, no les vas agafant. Sí, després a poc vas descobrint que, doncs, que tampoc et guanyaràs la vida tan bé com el Messi, no? Un personatge per qui sentis admiració. Molta gent. No he sigut mai d'ídols, però... En el món de l'alpinisme, molts alpinistes que han estat abans, que han marcat camí. En el món de la política, doncs... Són clàssics, no? Mandela, King... I... Potser de jove era molt punk i tot de l'alpinisme, gent com Mark Twight i de la música, doncs... Sex Pistols, jo crec que van marcar una filosofia també en el món de la muntanya. Sí, de fet, la meva cançó preferida és la de... Anarquia a la muntanya. És veritat que algun cop t'has adormit corrents? Sí, m'he dormit corrent només una vegada, una cursa molt llarga i acabes donant cops de cap i al final acabes caient al terra i dius, bueno, haurem de parar i descansar una miqueta abans de tornar a començar. Sí, sí, només em passa en moments que m'avorreixo molt. Quina és la teva pel·lícula preferida? La meva pel·lícula preferida és Der Zuzala. Una pel·lícula d'un caçador rus vivint a l'estepa siberiana. Sí, sí, en general aquesta i qualsevol pel·lícula que passi a la muntanya com El bon dia entre mojo, Campamento Flippy o Entre les mates te pongo cuatro patas. Quin és l'ensurt més gran que t'has endut? L'ensurt més gran... Em sembla que la meva mare està mirant el programa, o sigui que no... No ho diré pas. No ho diré pas. I ara que hi penso, mama, em pots deixar el tupper amb les croquetes a l'arbre de sempre? Quin és el teu plat favorit? Pizza i Nutella. L'alimentació és un tema per millorar. Sí, per sort tinc les croquetes de la mare. Per cert, mama, fes els tropezons més petits, que si no, tan grans m'ennuego i no m'agraden. Gràcies, mama. Tens límits? Sí, límits en tenim tothom, oi? Som humans i hem de saber-los ciblar i si els passem ens morim, no? És important saber que hi ha límits i no arribar-hi mai. Sí, sí, és important saber que tenim límits. Jo no sabia que hi havia límits a la targeta de crèdit i encara em persegueix el cobrador del frac. Sort que a partir del quilòmetre 50 es cansa. Què et diries a tu mateix? Perdona, que no t'he sentit. Què fas aquí sentat? Vés a córrer. Sí, sí, esclar. No em deixes parar ni un moment, eh? Completa la frase. Deixaré de córrer quan... Quan em trenqui les cames, no? Suposo. Jo crec que... Una mica abans, no? No? O què? Trec les cames. Mundo Deportivo t'ofereix aquest espai. Ara és hora, catalans. Ara és hora d'estar alerta.
ja existeix catalana en Itzazeit Zahan Susain. Bé, ara ja puc cantar els segadors. El que hauria d'aprendre és a dir... Toni Freixa, per què no et fiques la llengua al cul? No hi soc, Jordi Grau! Soc el Tito! No hi soc, Tito! Soc el Lluís Llach, assassin! Oh, Lluís Llach! Ostres, que bé, Lluís Llach! Però què vols, Tito? Ja t'he dit que no vull que vinguis al Ballar amb mi. Vine! Vine, sisplau. Vine al Ballar amb mi. Tinc por, tinc molta por. Sí, sí, jo també tinc por, Pep. Vull demanar-te ajuda. Mira, tu ho saps tot sobre el Bayern. Em podries passar uns informes? Ni parlar-ne. A Tito, sóc un professional. Li dec lleialtat al meu nou club. Imagina't que ho descobreixen, Qui hi ha? Sóc el cantautor català, Lluís Llach. Obre la porta. Lluís Llach? Ostres! És el Henkes. L'entrenador del Bayern, si em veu amb el Tito, sospitarà que li passo informació. Qui era? Ningú. Però si han trucat la porta. No, un corrent d'aire, un cop. No sé. Home, però deu ser allà fora, home. No era ningú. Per cert, mira, quin armari. T'he ensenyat la col·lecció de roba que he comprat primavera-estiu. No. És molt xula. Mira, mira. A mi no m'agrada la roba. Te l'ensenyo. Entra, Tito, entra, sense por, tranquil. Escolta, aquí fa el Chigrinski. Tranquil. Hola! Vine a buscar informes secrets! Ah, no. El Barça és com a casa meva. No puc trair-les... Tu, calla! He vingut a buscar en Cruyff. Ell sí que sap com juga el Barça. Tu el vas copiar. Estàs molt equivocat. Amb mi el Barça ha jugat millor que mai. Mira, el 4-3-2-1 i el 3-6-1, què? Tot això són invents meus. Tot. Qui hi ha? Hola! Són el Calvo Pesau ese que canta. El Johan descobrirà que li estic ensenyant els seus informes a Heikes. No has d'anar al lavabo? Fas molt mala cara. Soc alemany. És la meva cara. T'anirà bé. Vine. Sí, t'anirà bé. Al lavabo. Què? La siena o mediterráneo. Hola, majo. Tengo abstemio primaveral. A ver, rápido. Tráeme jamón, caviar y patatas con sabor a jamón y a caviar. Mientras tanto, voy a colgar el chaqueto. ¡No! ¡No! No, que no tinc caviar. Ah, bueno, pues déjame pensar. No sé. Escolta, a mi la jaqueta és color merda d'oca mai m'han agradat. Què has dit, això? Que no tinc ous d'oca. Mira, he aprofitat per alliberar Willy. Podrà amagar Guardiola el seu gran secret? Sabrà Tito per què l'armari fa olor de Chigrinski? És Henkes una barreja de Van Gaal i Merkel? I la pregunta que a tots realment ens interessa. Podrà eliminar el Barça al Bayern? Nein! Bueno... No sé, el partit ho va ser pagando, o sea, no lo veré. Si el donen per TV3... Va! Gratis! Pepio, ves preparando los palomites. Yo me quedo, Preci. Me alegro. Al menos ya tengo entrenador. No me has entendido. Digo que yo me quedo de preside. De preside. De preside. De preside. A veure un moment, no diuen sempre que amb 42... 42. 42 punts. No, a bàsquet. Ja estava fart de que no me les passessin, ara per les fins me la... Estava. És molt més simple, m'agraden aquestes coses. Què passa? No, res. Pero a ver, me han traído una cafetera, que yo no he pedido. ¿Quieres un café? No hace falta. Qué lástima. Vamos a volver a empezar, porque esto no ha funcionado. No! Esclar, jo no li diré que no, però a mi m'agradaria... Ai, quin gallet! Estic. Ui, la rosa tenyida, vinga. Com et dius, Jorge? Com et dius? No t'he sentit? Merche. Molt bé, per Merche. Onda, les suecas. Ai, per fi, tanc. No veus que vull sortir de l'armari?